El Club Futbol Sala Molins 99 va començar el 2018 sumant 3 punts al poliesportiu de la Sínia després de guanyar per 3-0 l'Esparreguera. Sí, el equipo sabía de la importancia del partido de hoy después del resultado que habíamos venido de antes de final de Navidad, del parón, y el equipo pues sabe que haciendo las cosas serias y trabajando como debe, pues al final los resultados salen y se consiguen los triunfos, claro. L'equip entrenat per Juanjo Amigo va sortir molt seriós a la pista després de l'aturada nadalenca. Des del principi va estar molt ordenat i no va cometre gairebé errades. Aquesta va ser una de les claus per mantenir la porteria a zero. No va ser un maig vistós i no es van veure moltes ocasions de gol. En una jugada d'estratègia es va moure el marcador. Rubén García va picar la falta i José Aguilera va avançar al Molins 99. L'Esparreguera va reaccionar minuts després, però la pilota va acabar picant el pal. Amb aquesta mínima avantatge es va arribar a la mitja part. No, la verdad que todos muy, muy predispuestos a trabajar. Empezamos el día 2, hicimos una mini pretemporada. El equipo ha estado muy involucrado en ese aspecto y bueno, eso ha hecho que hoy quizás veamos a un equipo que ha estado superior físicamente al rival, y eso al final te gana partidos también. La segona meitat va ser de domini molinenc, sobretot a mesura que anaven avançant els minuts. Els locals van rotar més que els visitants, que van acabar fosos físicament. Després d'alguna ocasió, Bruno va aixecar l'afició dels seus seients. Amb una volea màgica, va fer el 2-0. Golàs. L'Esparreguera ho va intentar, però el Molins, sempre concentrat, va controlar la situació en tot moment, també quan el rival va optar per jugar de 5. A pocs minuts del final, un gol d'Eric sentenciava el partit. En una de les últimes ocasions de gol, l'Esparreguera va tornar a topar amb el pal, però la sensació va ser que el Molins 99 no va patir. Bueno, el equipo empieza a encadenar lo que es el trabajo que nosotros queremos, empiezan a creer en sus posibilidades, que al final crea dudas cuando uno viene a un sitio nuevo y no salen los resultados al principio como hubo en ciertos momentos, y eso crea pues una desconfianza, ¿no? Pero el equipo al final sabe que el trabajo que llevábamos, la dinámica, pudiendo entrenar todos los días bien, sin lesiones y esto, pues al final el equipo está muy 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 metido. El Molins 99 comença l'any amb bon peu i, a més, comença a transmetre millors sensacions que a principis de temporada. L'equip és 12 amb 16 punts, a 4 punts del 5è i a 6 del 13è.